Utilitzant defenses de tres jugadors amb laterals incrustats al mig del camp, amb doble pivot en alguns casos en aquesta parcel·la, i amb doble punta en la part ofensiva com en l'últim compromís davant el llevant B, on Manu i Diego Suárez van compartir l'atac blau amb un altre dels indiscutibles, Julen Colinas. El partit davant els valencians va estar controlat en tot moment pels blaus, que pagaven però la falta d'encerc a la porta. Ocasions clares de Mia, Diego Suárez i Colinas, que no aconseguien perforar la porteria defensada per Coque. El gol de la victòria arribaria al minut 66, en una acció de Mia Guas que amb el cap enviava la pilota al fons de la xarxa i donava els tres punts. Una victòria que va estar a punt d'escapar-se en el temps de descompte, però Crespo, amb una gran intervenció, ho va evitar. Evidentment, no s'hauria agradat no sofrir ese susto final, però bueno, no ha no querido entrar. Coque ha hecho un partit espectacular, el portero del, del Levante, i jo crec que me quedo con con un partido muy completo del equipo, con la cantidad de ocasiones que hemos hecho eh, jugando de, de visitante y, y sobre todo con el comportamiento todo el partido del equipo. Creo que hemos sido superiores, que hemos hecho un partido muy completo en todas las facetas y, y muy contento, la verdad. El pròxim compromís dels Blaus serà contra l'Alcoyà, en un partit que jugarà diumenge a les 6 de la tarda al Camp d'Esports.